Avui en dia, la tecnologia i els productes no tenen un valor específic. El seu valor el determina el model de negoci. Per això, en aquest vídeo, t'acompanyaré a dissenyar el teu model de negoci amb l'eina Scope, de forma guiada i pas a pas, amb exemples per cada component i un cas com a fil conductor. Tant si ets un projecte emprenedor com si dirigeixes una empresa, treballar en clau de model de negoci et canviarà la panoràmica d'oportunitats. Som-hi! Hola, què tal? Abans de res, dues coses. 1. Has mirat ja el vídeo d'introducció al model de negoci Scope? Te'l deixo en una targeta. I 2. Tens la plantilla Scope a punt per treballar? A la descripció hi tens un enllaç. La manera més eficient de dissenyar un model de negoci amb l'Scope és fer-ho de manera gradual i a través de 3 fases o grups de components. I la primera fase són els components del nucli, els components principals. La majoria de components del nucli tenen una relació molt directa amb la idea o producte. A més, en projectes emprenedors i innovadors, aquests components són els que tenen més incertesa, són els més crítics i, per tant, els que cal validar primer. A partir d'aquí, el vídeo es converteix en una guia pas a pas per acompanyar-te a dissenyar el teu model de negoci. Anirem component a component, explicant-lo bé, posant-hi exemples i també desplegant un cas per assimilar-ho millor. Per això, fes pausa quan ho necessitis i també tira enrere per repetir i consolidar qualsevol concepte. Fes-ho al teu ritme, d'acord? Abans, un aclariment sobre la perspectiva temporal en el disseny del teu model de negoci. Per una banda, si estàs treballant en un projecte emprenedor, al pensar en les línies de negoci, et recomano que treballis amb un zoom variable, tant a curt termini, a l'arrencada del projecte, com també a mig termini, a 3 o 5 anys vista. Això et permetrà identificar sinergies entre les línies de negoci, els famosos cicles virtuosos. I també valorar millor quines han de ser les línies de negoci prioritàries a l'arrencar el projecte. Per altra banda, si el teu cas és el d'una empresa ja establerta que vol millorar el model de negoci, el zoom l'has de situar al present, avui. És a dir, has de representar el model de negoci actual, una radiografia que servirà de punt de partida. A partir d'aquí podràs treballar en diferents camins per identificar millores i noves oportunitats i així potenciar el model de negoci de la teva empresa. Està clar, oi? Doncs vinga, comencem a dissenyar. El primer pas és dissenyar les línies de negoci, les parelles producte i client. Comencem pels productes. Per productes entenem tant productes físics com serveis, com també programari, és a dir, software. Així doncs, en aquest component hi has de representar els diferents productes que ofereixes. De nou, com que amb l'Scope volem que els arbres sí que ens permetin veure el bosc, segurament t'anirà bé d'agrupar els múltiples productes en categories o grups de productes. Cada una d'aquestes categories és possible que sigui una línia de negoci. Inaugurem aquest cas que ens acompanyarà component a component. Es tracta d'un cas fictici i també molt senzill per començar aquest entrenament. L'empresa es diu Dolç i Sa i es tracta d'un comerç que vol fomentar l'alimentació sana, especialment en l'àmbit infantil. Els múltiples productes que ofereix es poden agrupar en 3 categories: els dolços naturals, els entrepans i els kits de fruita o fruits secs i els packs de berenars per festes d'aniversari. Toca passar a l'acció. Et proposo que defineixis en la teva plantilla Scope les categories principals de productes que ofereixes en el teu projecte emprenedor. O si ets una empresa establerta, les categories de productes que ja ofereixes. No tinguis por d'equivocar-te i fes un pas endavant per fer aquest plantejament inicial. I mica en mica l'anirem refinant. Vinga, et deixo el cas d'exemple, fes pausa al vídeo i a dissenyar s'ha dit. Per acabar de definir les línies de negoci, ens toca ara treballar el component clients. Aquí hi representem els segments de clients i usuaris a qui ens dirigim per cada categoria de productes. Tot i que a la teva empresa tots els clients hi seran benvinguts, no t'interessen tots per igual. Hi ha alguns col·lectius concrets que et són més atractius. Aquests seran els teus segments de clients, els que aniràs a buscar amb el màrqueting. Els segments de clients són grups de persones o d'empreses que comparteixen uns trets similars. Per exemple, persones joves i que viuen en pobles, o bé, empreses industrials de la província i que facturin menys de 2 milions d'euros. Una bona segmentació és clau per comprendre millors clients, per dissenyar millors productes i per comunicar-los i vendre'ls amb més eficàcia. Per cert, a les targetes et deixaré un vídeo per si vols conèixer més a fons com fer una bona segmentació de clients. Vegem en el cas Dolç i Sa. La línia de negoci de dolços, la verda, s'adreça a nens i a les seves famílies. La línia de negoci d'entrepans, la taronja, va destinada també als mateixos segments. Finalment, la línia de negoci de berenars, la fúcsia, s'adreça a famílies i també a centres de joc
per a festes d'aniversari. Ara és el teu torn. Quins són els teus segments de clients i usuaris? Definits en ben poques paraules. Fes pausa al vídeo i segueix dissenyant el teu model de negoci amb l'Scope. El següent component són els beneficis, sempre des del punt de vista del client. Pensa que avui en dia les persones no comprem productes o serveis, sinó que comprem solucions a problemes, necessitats i anhels. Així doncs, els nostres clients o usuaris compraran o utilitzaran els nostres productes buscant uns beneficis concrets. Aquí és clau empatitzar amb els clients i comprendre quins són aquests beneficis. A les targetes et deixaré també algun vídeo per ajudar-te a empatitzar millor amb els clients i usuaris. I és que identificar i validar aquests beneficis és clau pels projectes emprenedors i per les empreses ja establertes. Seran un ingredient determinant per l'eficàcia en la comunicació, el màrqueting i les vendes. Per això tenen un espai dedicat en l'Scope. Per exemple, si ens adrecem a consumidors, alguns dels beneficis que podríem aportar són bellesa, salut, emoció, etc. I si ens adrecem a empreses, alguns dels beneficis que podríem aportar són augmentar els ingressos, reduir les despeses, millorar la qualitat, etc. Són només alguns exemples de beneficis, n'hi ha moltíssims més. I el repte és descobrir quins beneficis valoren més els nostres clients. Tornant al cas d'Olzissà, una cosa, si aquest vídeo t'està agradant, fot-li un like, seria fantàstic, així YouTube el farà arribar a moltes més persones. Gràcies. Doncs això, tornant al cas d'Olzissà, analitzem-ne el component beneficis. Amb els dolços aporten petits plaers als nens i una eina de reconeixement per a les famílies. Amb els entrepans i altre menjar sa aporten salut i bons hàbits als petits i tranquil·litat i exemple als seus pares. Finalment, a través dels packs de berenars, aporten estalvi de temps a les famílies i els centres de joc els hi aporten la possibilitat de disposar d'una oferta complementària. I en el teu cas, quins beneficis aportes en cada línia de negoci i per cada segment de client? Fes pausa al vídeo i segueix donant forma al teu model de negoci. Ara toca el component ingressos, és a dir, com monetitzarem cada una de les línies de negoci. El valor que entreguem als clients a través dels beneficis el podem capturar de moltes maneres. Aquí en tens alguns exemples. La venda de productes, la subscripció o quota, les comissions, n'hi ha moltíssimes més. El repte és descobrir quina via de monetització és més convenient pels nostres clients i al mateix temps que ens permeti capturar el màxim valor possible de tot el valor que els hi entreguem. Vegem-ho en el cas d'Olzissà. Els dolços els monetitzen directament a través de la venda de producte. Pels entrepans ofereixen dues opcions, la venda de producte o bé una quota o subscripció. És a dir, si un mes té 22 dies laborables, ofereixen l'opció de subscriure's per un berenar diari pagant tan sols l'equivalent a 18 dies. Compte, aquí hi guanyen tots. Les famílies saben que poden enviar els fills a buscar berenar sense donar-los diners i que si algun dia estan malalts o no poden anar-hi, tenen un marge de maniobra. I la botiga millora la seva tresoreria, ja que les quotes es carreguen a principis de mes. I a més, millora també els resultats, ja que s'assegura un tiquet mig per client més alt. Per últim, els packs de berenars. Aquests els monetitzen també a través de la venda de producte. I en el teu cas, quines són les vies d'ingressos que encaixen més en cada línia de negoci? Fes pausa al vídeo i segueix dissenyant el teu model de negoci amb l'Scope. Fixa't que cada línia de negoci queda força alineada en sentit horitzontal. Això fa que l'Scope sigui molt més intuïtiu al dissenyar i també a l'interpretar. Per cert, un consell. Aprofita l'ordre vertical de les línies de negoci per representar-ne la importància. Si estàs emprenent, pots situar a la part superior les línies de negoci prioritàries, les que creus que t'interessarà més activar just quan arrenquis l'empresa. I més avall, les línies de negoci de futur o de mig termini. Si ets una empresa ja establerta, pots situar a la part superior les línies de negoci que tenen més importància, més pes, les més estratègiques, i a la part inferior les residuals o bé les noves línies de negoci. Una cosa més, el model de negoci té molta relació amb l'estratègia, però quines diferències hi ha entre el model de negoci i l'estratègia? Digue-m'ho en els comentaris i si vols que més endavant en faci un vídeo, fes-m'ho saber. Vinga, moltes gràcies per dir-hi la teva. Seguim! Ara ens situem en el bloc únic, el bloc de l'avantatge competitiu, i treballarem el component extern, que és el que simbolitza el posicionament de l'empresa en el seu mercat. El posicionament són percepcions, o sigui, aquell conjunt d'atributs amb els que el nostre entorn ens associa. És a dir, quan el nostre entorn, clients, proveïdors, aliances, senten la nostra marca, quins atributs volem que els hi vinguin al cap? Recorda que en el model de negoci tan sols hi representem l'essència. Per això, en el component extern de l'Scope, hi definim entre 4 i 6 atributs
amb una o molt poques paraules cada un. I molt important, com a mínim un d'ells ha de ser diferencial respecte a la competència. És el que ens ajudarà a que els nostres clients ens escullin a nosaltres. Alguns dels atributs és possible que tinguin a veure amb l'activitat pròpia de l'empresa, amb el què. Altres atributs tindran més a veure amb el com treballem o bé a qui ens dirigim. Aquí tens alguns exemples: exclusivitat, flexibilitat, sostenibilitat, etc. N'hi ha moltíssims més. L'objectiu de representar aquest posicionament en l'Scope és per convidar a treballar-lo de manera proactiva. És a dir, primer definim com volem que ens percebin i després ho comuniquem i alhora també actuem predicant amb l'exemple. Igual que els beneficis que hem vist abans, la diferenciació té un paper clau en l'eficàcia del màrqueting i les vendes. Per cert, no et preocupis si algun dels elements de posicionament coincideix amb algun benefici o amb altres elements del model de negoci. De fet, això és positiu, ja que indica coherència i alineament. I l'alineament és una característica clau d'un bon model de negoci. Tornant al cas Dolç i Sa, veiem que es posicionen com un hub o un punt de concentració infantil, conveniència, menjar sa i salut, i com a qualitat i confiança. Al teu torn, com et posiciones i diferencies? Fes pausa al vídeo i plasma-ho a l'Scope del teu model de negoci. Per acabar, ens situem ara en el bloc base, on establim els fonaments del projecte o empresa. En aquesta fase de disseny dels components del nucli, ens centrarem només en la missió i en la visió. En la missió hi expressem amb una frase breu, clara i inspiradora allò que volem aportar a la societat a través del nostre projecte emprenedor o la nostra empresa ja establerta. Aquesta frase respon al per a què, el sentit d'aquesta iniciativa. Quina motivació transcendent hi ha darrere d'aquest projecte, més enllà de guanyar-nos la vida? I té un paper determinant en la cohesió, motivació i resiliència de l'equip. Una bona missió, és a dir, una frase que ens ressoni, no sempre surt a la primera. Per això, una estructura útil per començar a expressar la missió és aportar quelcom positiu a un col·lectiu concret. Igual que els altres components del model de negoci, la missió també és un component viu, que anirem ajustant i millorant progressivament. Tornant al cas Dolç i Sa, la seva missió és endolcir la vida a grans i petits, tot aportant salut. Ara et toca a tu. Quina és la missió del teu projecte o empresa? Pausa el vídeo i representa-ho a l'Scope del teu model de negoci. Per acabar el disseny del nucli de l'Scope, la visió és el component que complementa la missió. Així com la missió és allò que ens impulsa, la visió és allò que volem arribar a esdevenir. És a dir, en la visió hi reflectim com volem que sigui el nostre projecte o empresa a 3 o 5 anys vista, de manera ambiciosa, però també realista. També és important expressar-ho amb una frase breu, fàcil de recordar i inspiradora. I com que no sempre la trobem a la primera, és pràctic començar per una visió amb aquesta estructura. Ser un referent en una especialitat a una zona geogràfica. I progressivament ja l'anirem refinant fins que ens ressoni amb intensitat. Tornem al cas Dolç i Sa, on veiem que la seva visió és ser un referent a Sabadell en el món dels dolços i el menjar sa. Al teu torn, quina és la visió del teu projecte o empresa? Fes pausa al vídeo i dissenya la visió en l'Scope del teu model de negoci. Arribats aquí, ja tenim una primera proposta pel nucli del model de negoci, és a dir, pels components principals. Però recorda que el model de negoci és quelcom viu, dinàmic i que sempre batega. Això val tant per si ets una empresa ja establerta, com sobretot si ets un projecte emprenedor. Per tant, aquesta primera proposta l'aniràs refinant i millorant progressivament. I si a més estàs emprenent o innovant, també l'hauràs d'anar validant. Arribats aquí, t'oriento sobre els següents passos a seguir. Si el teu cas és el d'una empresa ja establerta, que estàs fent una radiografia del teu model de negoci per després millorar-lo o fins i tot per innovar-hi, pots continuar el disseny de l'Scope amb la fase dels components externs, els relacionats amb el màrqueting i les vendes. Per altra banda, si ets un projecte emprenedor, també pots continuar esbossant aquests components externs, però et recomano, sobretot, que dediquis les energies i situïs el focus a validar els elements més crítics i incerts del nucli del teu model de negoci, els que acabes d'esbossar fins ara. Per això, aquí et deixo un vídeo per continuar el disseny del model de negoci amb l'Scope, els components externs, i amb un altre vídeo que també et pugui ser útil. Gràcies per la teva atenció, a reveure i salut!